Aquí no he fet res. Ara tu no em necessites. El nen tampoc, no em necessita ningú. No et vull veure res ni una pela, Marc. No vull res que em lligui amb tu. Ens lliga el que més et dol. La teva filla. Demà tornaré. Molt bé. Adéu. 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 Està com un llum. L'altre dia m'ha fet una bronca impressionant. I avui que gairebé la fem fora, s'ho agafa la mar de bé. Sí, és com si de sobte li hagués agafat pressa. I no sé pas per què. Telèfon de l'Esther Giral. Si voleu dir alguna cosa, espereu escoltar el senyal. Gràcies. Aquí? Claro. Què té d'estrany que la Cristina vulgui celebrar el naixement del nostre net amb nosaltres? Amb nosaltres no, Antonio. Amb tu. Poble Nou, capítol 148. Mercè! Mercè! Que no em sents? Hi ha sopa o no hi ha sopa? Mercè! Ai, mare, quins crits! Que es crema alguna cosa. Poso culleres. Posa el que vulguis. Ah, que no saps què? Què? Hi ha paella per dinar? No siguis burro. Mira què he trobat. Uns calçotets. I què? No són teus. Ah, no? Manel, quin cap! Mira que no sabem ni quins calçotets gastes. Doncs de qui són? Del paio, que aquesta nit ha dormit amb la Charo. Els he trobat a la seva habitació. Escolta, tu no hi has de fer res a la seva habitació. Ja ho sé. Han anat en compte, però han fet prou soroll perquè servidora es llevés. Els he sentit, però no he vist qui era ell. Suposo que m'han sentit a mi llevar-me, saps? Sigui qui vulgui, a mi no m'interessa. Amb ella es veu que sí. Sembla que t'agradi molt que porti un paio al nostre pis. Si ja va amb algú, potser no em paitarà ningú més. Doncs jo a casa meva no hi vull desconeguts. Ui, quin mal humor. Deus estar mort de gana. No, ja no en tinc. Se m'ha tret de cop. Ai, per fi a casa, que bé. No, no, deixa-me'l aquí. A veure. Aquí. Molt bé. Com dorm, no s'ha donat de res. Marc, per què no puges la calefacció? A la clínica la temperatura estava més alta. Guillem, Guillem, que som a casa. Casa teva, eh? Que em sents? Marc, vine, seu aquí amb nosaltres. Ja les desfarem després, les bosses. Marc, sisplau. Què et passa? És que... és com... com si estigués fora. Però, sisplau, Marc... No, no, ho dic de debò, Anna. Fins ara tu i jo sols érem... érem un món que no necessitava ningú més. I ara el teu fill, el Guillem, complica les coses, que no te n'adones. No, Marc. El nostre món sempre ha estat de tres persones. Des que visc amb tu, que duc aquest fill dintre meu. Podem ser molt feliços tots tres. Feliços. Ara estic cansat. Ja ho saps. El Jaume era amb tu quan vaig arribar i... em va fer mal. Jo volia ser al teu costat quan anessis de party. Em pensava que d'alguna manera ja ho sabies. De debò? Sí. De debò. Però mira, dona, no t'amoïnis. El Jaume m'ha pres el lloc. Marc, em sap molt greu.
Però ja saps que no va ser culpa meva. Ja ho sé. La teva mare va maniobrar fantàsticament. Es devia posar tan contenta quan no em va localitzar l'hotel, oi? Estic sola. Estic sol davant la teva família. Estic sol davant la teva mare, estic sol davant el teu pare, estic sol davant el Ferran, estic sol. Però em tens a mi el Guillem. Només a tu. Però et tinc a tu realment, Anna. Et tinc. Doncs ens van enganxar, tio. Fort, tio. I tu què vas fer? Vas dir, no, he vingut a veure una col·lecció de segells a la Charo. No, a mi no em van arribar a veure. Però es va organitzar una mobilització general que no veiguis. Llums, passes, portes, jo què sé. I la Charo què? Pues la Charo mig passant, mig renegant. Es veu que la marquen molt. El més dur va ser quan vaig voler tocar el 2. No trobava els calçotets enlloc, tio. A les fosques vinga pel paro tot. És que no hi va haver manera, va ser, tio. Un altre dia us heu de muntar més bé, home. Heu d'anar a un hotel. No ho sé. Tot plegat és un rotllo. Saps què? Et diré el que farem. Et donaré una clau del meu pis. I quan us vulgueu muntar la festeta, veniu allà. Ara, si tornes a perdre els calçotets. No, espero que no. Bé, jo no et demanava res, però m'anirà de primera. Gràcies, col·lega, com t'enrotlles. Va. Una vegada que tens nòvia, se t'han de donar facilitats, no? Ostres, sí. Per cert, em sap greu el que ha passat amb la Júlia. Perdona si vaig treure el tema. No, perdona'm tu, Miquel. És que no sé què fer, tio. Home, tu tens que pensar que la Júlia t'estima. Ha fet per tu el que no hauria fet cap dona. T'hauria donat el ronyó, te'n recordes? Sí, ja ho sé. Jo també me l'estimo, no et pensis. També faria el que convingués per ella, a qualsevol hora. Molt bé, d'acord, tio. Doncs, aleshores, no entenc quin problema hi ha. Doncs... que tinc dues dones al cap. La Júlia i l'Ester, esclar. Sí, l'Ester. Sempre l'Ester. M'ho entenc ni jo. I m'emprenyo, quan algú em parla d'això. M'emprenyo a mi mateix, no et pensis. Si pogués triar... Què faries? Les triaria totes dues. Sí, Quim. Si pogués, les triaria totes dues. Bé. I de postres han demanat flams. 25 unitats. Ho has apuntat? Sí. Molt bé. Aquest és un client nou, eh? Doncs ja estaré atenta. Ah, com ha anat la repartida? Déu-n'hi-do. El nano aquest ha tingut un parell de retards, però en conjunt bé. Suposo que si se sap planificar, se'n sortirà força bé. Suposo que és qüestió que hi agafi pràctica. Sí, esclar. No sé per què ho havia de deixar el Xavier. Ell ja hi tenia la mida presa. Falta alguna comanda més per demà? No, aquesta era l'última. Digui'm. Ah, sí que hi és. Un moment, de part d'aquí? Un moment. Bernat. Sí. És per tu. Ah. La Concepció. Ah, gràcies. Sí. Sí, sóc jo. Com has sabut que era aquí? I t'anava malament trucar-me després al vespre? Molt bé. Sí, doncs ja en parlarem després. Molt bé. Adéu. Adéu. A mi no em fa res que et truqui qui vulgui aquí a casa. Li han donat el telèfon a la feina. Tot plegat per res. Per dir-me quatre bestieses. A veure, quin dia ens la presentes, aquesta nòvia? Mira... la Concepció és una bona noia. La veritat és que no m'agrada parlar d'aquestes coses, però... em sembla que entre ella i jo, doncs...
Ja t'ho vaig dir l'altre dia, no, no. No ho tinc gens clar encara. Això ho agafo jo. Aigua d'Eshaus, digui'm. Martí. Ah, pel pare. Ah, molt bé, un moment. És pel pare, mare. Digui'm. Han penjat? Tinc una sorpresa per tu. Otra? Impossible. És de casa del Ferran. I caus? No. Segur? Quan podem anar-hi? Quan vulguem. Pues avui. Avui? Tan aviat? Què passa? No me digues que te vas a rajar. Doncs... no. Li preguntaré al Ferran si serà a casa seva aquesta nit i si no. Hola. Hola. Quim. Que em crides a mi? Esclar, qui vols que cridi, si no? No, és que em pensava que... Mira. No, no, ja m'ho imagino. Voldria... No, no cal parlar-ne. Per mi és ben clar, eh? Ah, sí? I com ho saps que avui untem llimona? Eh? Perdona, no. És que no sé on tenia el cap, ves. Xaro, com va tot? Que no em dius res. Millor impossible. Que bé. Vindràs a sopar? No ho sé, segur. Escolta, i si vols ja pots obrir el llum, eh? No em fa res. I així no ens ho pagaràs. Vaig fer soroll ahir, no? Ho sento. De tota manera, em sembla que a casa teva ja no hi tornaré a ensopegar. He deixat tot a punt. L'enciam està net i només s'ha d'amanir. I l'estofat te l'escalfes una mica. Menja tu, eh? Sí. Dorm? Gairebé. Ai. Ai, quina cara de satisfet. Mira, mira, mira. Oh, que m'estira. Guapo. I tu no facis bromes, eh? Atipa't força. Pel nen t'ho dic. A quina hora arriba el Marc? No ho sé, no té hora. Ai, és que em fa no sé què deixar-te aquí tota sola. És el primer dia que ets a casa i amb una criatura no se sap mai. Va, vés-te'n tranquil·la. No passa res. I gràcies per tot, eh? Escolta, per què no t'instal·les uns quants dies a casa? No, mare, no insisteixis. Vull estar aquí amb el nen i amb el Marc. Si tens alguna dificultat, no crec que ell et solucioni gran cosa. No em miris així, ho dic, perquè no té experiència. Amb tots aquests comentaris no m'ajudes, mare. L'únic que fas és dificultar-me les coses. Vas dir que procuraria ser amable amb el Marc. No és just el que esteu fent amb ell. Però si jo no li faig res. No l'acceptareu mai? Se'm fa molt difícil. Mare, tu què hauries fet si t'haguessis trobat en la mateixa situació que jo? Home, és gairebé impossible d'imaginar. No és que sigui molt gran, però som tan diferents. Ja sé que us costa molt a tots. Sóc una mare soltera i visc amb una persona que no voleu acceptar. Però me'n vull sortir, mare. Ai, Anna. El temps ho dirà. El temps ho dirà. Per què l'apagues? Em pensava que no te la miraves.
podies preguntar, no? Té, veu. Treballes massa i estàs cansat. El que necessites és relaxar-te. Saps que estem sols avui? Sí, i què? Doncs que tenim la casa per nosaltres dos, tots sols. Patxara no hi és. I clar, és el pub, com cada nit. Sí, però avui diria que no vindrà. Ai, m'he quedat tan descansada saber que tenim la Xara col·locada. I tu què saps, si està col·locada o no? Sí, que ho està. I que duri. Dóna'm el comandament. Ai, noi, quina fúria. Sembla que estiguis. Què? Res. Una nit que tenim per nosaltres i l'únic que se t'acut és mirar la tele. Mira, si t'avorreixes pots cosir-me un estrip que tinc a la bata. M'aniria molt bé. Els vestidors separats. Els uniformes blaus, comandant. Manel, no sé què et passa, però no sembles tu. Per què no semblo jo? Treballo i estic molt cansat. Què passa? No puc estar cansat. No tinc dret a estar cansat, o què? No, tu no estàs cansat. Tu estàs... Ho sabia. Ja fa temps que ho sé. Mira, no vull discutir. Deixa'm-ho córrer. Me'n vaig a prendre la fresca. Que li has posat el xumet. Ai, m'ho has dit no sé quantes vegades. No el vol. Guillem, maco, què tens? Guillem, reietó, per què plores? Està ben clar que per això no serveixo. Escolta, vols que anem a urgències? No siguis exagerat. Dona, ja fa una estona que està així. Si no li passés res, no ploraria, no? Es deu sentir estrany, acostumat a la clínica. O potser no en té prou amb la meva llet. Si totes les nits fa el mateix. Mira, ara sembla que s'està calmant. Deu estar cansat, pobret. Per què no te'n vas a dormir? Segur que demà t'has de llevar abans que jo. Sí, potser sí. Estàs segura que no em necessites? S'està calmant. Bona nit, Guillem. Segur, eh? Que no sé què res. Ai, em pensava que no callaria mai. Guillem, maco. Va, què tens? Tens gana? Marc! Marc! Mare, ets tu? El Guillem no para de plorar. Sí, el Xumet, sí. Sí, sí, que ha mamat. L'he canviat fa 10 minuts, mare. És normal. Vols dir? És que estic molt nerviosa, mare. Va, Guillem, va, Guillem. El Cati, no ets imparcial. Ai, Ferran, que no te n'adones que no pots dubtar mai entre l'Esther i la Júlia? L'Esther sempre et farà mal. Què m'has de dir, tu? És que et farà mal encara que ella no vulgui, perquè és així. Sento que encara hi ha alguna cosa que em té lligat a ella. Ai, un dia agafaré aquell bastó que em vaig quedar teu de record i et donaré tantes garrotades, aviam si reacciones. Potser sí que em farà falta. Aviam si te n'adones que hi ha més dones a la vida. Cati, sempre tens raó. Sí, però mai em fas cas. Què és això? Aviam.
Ropa para caballero. Se deu haver deixat algun client. Sí. Darrere la barra. L'obro? Sí. Així podrem saber de qui és. Us calçotets. Quim! Has vist que hem trobat? Uns calçotets. Aquesta pala m'has cucort. Ei, són meus. Dóna-me'ls. Oh, Charo, sisplau. Què passa? És cap pecat comprar la roba íntima. I a fi de comptes, és a mi a qui ha d'agradar. Vigila, nano, últimament estàs perdent els calçotets molt sovint, eh? Molt bé. Adéu. Què li passa, aquí? T'ha pagat, o no? Sí, ja li passaré comptes demà. Us hi passarà la Mercè quan arribi. Fas ulleres, eh? Vols dir que et prova això de treballar tant? No, és que no he dormit gaire aquests dies. Desperto constantment. Estic fent tràmits amb el banc per pagar totes les peles que li dec al Marc i no hi somio unes coses més estranyes. Somnis? Sí. Saps què diuen dels somnis? Que són la representació dels desitjos més secrets. Jo, si somia tant, em representen a dormir, prefereixo aclocar els ulls i despertar-me l'endemà sense haver vist res de res. I això que dius dels desitjos més secrets? Jo prefereixo viure'ls que no somiar-los. Eh? Ai, Antoni, com ets. Escolta, quan tornem a quedar per no sé, per celebrar qualsevol cosa? Ens ho vam passar força bé, oi? Déu-n'hi-do. Ja trobarem el moment. Segur? Sí, me'n vaig, que se'm fa tard. Fins aviat. Aviat. Hola. Mira, qui tenim aquí? Ai, fins que no tinguem entrenat aquest repartidor nou, hem de fer de tot. Hola, quina sorpresa. Hola, Cristina. No hi és, l'Antonio? Fa un moment era per aquí. Se n'ha anat cap dins. Justament li estava preguntant com està el nostre net. Ah, molt bé, molt bé. No et dona una mica de morgalana perquè plora les nits, però a part d'això, fantàstic. Que no t'ha trucat la meva filla? No, no, jo no. No em truca mai. Joventut. Bé, me'n vaig a veure si pesco l'Antonio. Perquè si no li consulto el menjar que he de deixar, després sempre hi troba pegues. O que n'hi ha massa o que n'hi ha massa poc. Els homes. Nosaltres sí que sabem el que volem. Però ells són tots una colla d'indecisos. Me'n vaig res a Déu. Adéu. Ah! Per cert, llàstima que l'altre dia no vam poder coincidir a casa quan hi vas anar amb cava per celebrar el naixement del nostre net, després de que ens veiéssim a la clínica. Sí, no ho sé, mira. Quina llàstima, oi? Sí. Una autèntica llàstima. I si pesa menys que quan va néixer, què passa? Si només és una mica res, és normal. Ja ho has sentit, a la farmàcia hem dit el mateix. A més, com que ara començaré a ajudar amb la llet de pot, suposo que ja no hi haurà problemes. Aviat seràs un expert amb nadons, eh? Per força. Jo només t'acompanyo fins a la porta de baix, eh? No vols pujar? No, és que no vull veure el Marc. No hi és. Aquesta intransigència vostra amb el Marc no m'ajuda gens. A mi l'únic que em passa és que no m'agrada el Marc. És una qüestió de pell. A mi tampoc no m'agrada mai l'Esther. Doncs saps que ha fet una exposició de quadres, ara? I es veu que ha tornat. I què? Doncs res. Continuo sense poder-me treure-la del cap. I la Júlia? La Júlia m'ha plantat, Anna. De tenir els seus motius, no? Si tu no et pots treure aquesta dona del cap... Ara no em parlis com una mare, eh? No et penses que no t'entenc. És que em sap molt de greu per la Júlia. És tan difícil decidir-se. Ni tant. Jo vaig ser una caga dubtes durant molt de temps i ja ho veus quin merder que tinc muntat. Estic amb el Marc, tinc un fill del Jaume... Em sembla que l'únic bo de tota aquesta història és el Guillem. Me'l menjaria. Mira'l, tu! Aiguader! Bon dia, Quim. Bon dia. Què? Treballant? No, t'estava esperant. A mi? No hi ha dret el que li estàs fent a la pobra Charo. Jo? Ah. Estàs enfadat perquè vam venir a casa vostra. Sí, això també. Però ara no he vingut per això. He vingut per defensar la pobra Charo. Ella és vídua i no té ningú al món. Escolta, i tu... Escolta, però què t'enrotlles?
Mira, si a tu no t'ho explicat és perquè no se'n deuen fiar, però a nosaltres ens ho ha explicat tot. Entesos? La Charo viu a casa meva i em sento responsable del que li pugui passar. I tu te n'estàs aprofitant, no s'ho mereix. Escolta, escolta, però què li he fet jo? Estem bé junts, no crec que això sigui, no sé. Mira, aquí, ella és una noia simpàtica, alegre, confiada, que no sap de què va la vida. I tu te n'estàs aprofitant. Li estàs fent mal. No has pensat en les conseqüències. Manel, el senyor Antoni fa estona que et busca. A la merda, l'Antoni! Mira, estàs boig, Manel. Què parlàveu amb el Quim? Deixa'm. Manel, m'hauràs d'escoltar tant si t'agrada com si no. Jo em pensava que el perill ja havia passat. No siguis ridícul. Escolta, no cal que em contestis, però hi ha una pregunta que em sembla que te l'hauries de fer. Què et passa amb la Charo? Què et passa, Manel? Déu meu, què ens passa?